Sí, a mi també m'ho dic. Hòstia, la pare, una cara. Jo he fet una Què va? No, Anna. Bueno, és que vaig llegir 2 capítols, però és que era horrible. Sí, no se'n va llegir. Vols que t'ajudi? Va, Maria, somriu una mica! Mira, què deseu això? Espera, que vull així. A veure. Veus? Aquest any farem bondat.